La programació de la cinquena Fira del Llibre de Àrees del Maestrat ha comptat amb gran nombre de presentacions de llibres, conferències i taules rodones. La presentació del llibre No t'oblides d'escriure ha estat una d'aquestes activitats, una història inspirada en la Guerra Civil i en com una dona afrontava i vivia la complicada situació històrica del moment. Clàudia Bussé, nascuda al Maresme, és l'autora del llibre que ha publicat amb només 19 anys. Tot va començar com un treball de recerca de segon de batxillerat. Doncs és una cosa molt inesperada i poc esperada. O sigui, tu no em plantejava mai poder arribar a publicar un text. Vaig començar fent una cosa que senzillament em motivava i tenia una passió per la literatura, per escriure, per conèixer més coses de la història, i lligant tot això vaig anar escrivint, i quan vaig acabar em vaig adonar que havia fet una petita novel·la. I a partir d'aquí, doncs, vaig presentar-ho com el treball de recerca, va anar molt bé, vaig poder accedir a uns premis que em van animar força com per intentar donar una mica més de veu a aquesta novel·la, i vaig trobar una editorial que, molt afortunadament, doncs, em van decidir publicar, i a partir d'aquí hem anat fent presentacions i anat presentant més el llibre i escampant una mica la notícia. Clàudia no havia escrit mai i, per tal de fer-ho de la manera més professional possible, va haver de documentar-se no només per conèixer en profunditat la part històrica, sinó també per aprendre a escriure. Hi ha una part molt important de documentació històrica que vaig fer sobre la Guerra Civil, sobre com evoluciona la guerra des dels seus orígens, sobretot a les zones en què s'inspira la novel·la i on passa tota l'acció, i també hi ha una part de recerca important de recerca literària, és a dir, jo quan em trobava davant d'un paper no sabia com escriure i vaig llegir llibres del tipus com escriure una novel·la, com es construeix una trama, com han de ser els personatges, el narrador. Llavors hi ha una part molt important de recerca que sense ella no es pot construir aquesta història. El llibre està basat en les cartes que el seu besavi enviava a la seva dona, la besàvia de Clàudia, durant la guerra. Una família que vivia separada per la situació històrica del moment. El relat conté grans quantitats de realitat amb petites dosis de ficció. El que és les cartes són totalment reals, de fet estan transcrites tal com el meu besavi les escrivia, respectant faltes d'ortografia, respectant tot el que és la seva escriptura, només amb algunes correccions per fer-ho més comprensible, i aquesta part, diguéssim, és totalment verídica. Llavors, altres fets, que és la guerra, també és verídic. Alguns personatges, com els meus besavis, són verídics i intentats al màxim ser fidel a la realitat, tot i que també hi ha personatges de ficció que donen més girs, que donen contrapunts, que fan que l'acció avanci, i també n'hi ha alguns altres que són persones que van existir però que jo els he atribuït un caràcter o una manera de comportar-se i uns fets que són inventats però que tenen un lligam amb la història. Amb el llibre, Clàudia vol empatitzar amb les dones de l'època, conèixer com era la seva realitat i donar visibilitat a aquesta lluita més silenciosa que la del front, però que també existia i que era igual de dura. Un dels meus objectius era poder posar-me a la pell d'una dona, en aquest cas de la meva besàvia, però que podria ser qualsevol dona, de fet, o la majoria, perquè hi va haver tantes persones que es van quedar que a vegades han estat una mica soterrades, no? I s'ha donat molt de pes al front, que òbviament que el té i se li ha de donar, però que també m'agradava pensar com vivia una persona des de casa amb totes les dificultats que això comportava. Llavors, una mica sí que l'objectiu era donar veu a aquestes dones que es van quedar i que van lluitar a la seva manera també per la guerra. Un dels punts on es situa la història de la novel·la és el poble de Xerta, al Baix Ebre, d'on eren els avantpassats de l'autora, i és aquesta relació amb l'entorn dels ports el que ha portat a Clàudia a presentar el seu llibre al nostre territori. Meus avantpassats eren de Xerta, per la meva família és un lloc molt, molt important, hi ha un vincle emocional molt fort, llavors la Fira d'Àrees va ser una mica una manera d'introduir, de portar la novel·la al territori, que li dona, de fet, l'origen i tota la història, i també aprofitant aquesta fira tan, si m'ho permeteu dir, tan meravellosa que es fa en aquest poble, que sembla que no, però que dona molt de pes a la literatura, doncs d'intentar també expandir-nos una mica, provar coses noves i també donar peu a aquest tipus de fires com la del llibre d'Àrees. La presentació del llibre, No t'oblides d'escriure'm, ha format part de la programació de la cinquena edició de la Fira del Llibre d'Àrees.